Jo tinc 6 moixos i n'hi ha 4 de petits. Són tots germans, però són tots diferents. Me podeu explicar per què és així? Hola. Hola, hola. Bon dia, nines. Dite'ls com surten els moixos. Amem, qui de vosaltres és la Laura que m'ha enviat un missatge que tenia un dubte i ho volia resoldre? He duit aquí el professor Morgades perquè vos resolgui tots els problemes que tingueu. Com és que són tots iguals i són, dic, tots són diferents i són germans? Perquè cada un s'ha format en un moment diferent, en un lloc diferent, i a partir d'una cèl·lula, en direm així, una cèl·lula diferent. Perquè tu tens unes unitats, les llavors, unes llavoretes, que se diuen cèl·lules, a la panxa de la mare. I aleshores, doncs, la mare deia que tots aquests gats tenia 4 llavors, i les 4 llavors eren diferents. És a dir, que la cèl·lula podria arribar, podríem dir que és l'òvul fecundat. Exacte, els tècnics dirien que és un òvul fecundat. No sé si se'n pot dir... Se'n vol anar, eh? Nom, moix. Nom científic, Felis catus. Hàbitat, a l'hivern, el lloc més calentet. A l'estiu, el més fresc. A tenir en compte, tot i que hi hagi persones que pensen que és una mascota, els moixos pensen que els humans són els seus esclaus. Com és que els moixos veuen a la foscor? I tu? Quan jo faré les ulleres ja n'hi pot veure de dia ni de nit. No, això no és veritat. Mira, avui fes una cosa. Quan vagis a dormir, abans de dormir, tanques una estona els ulls i obres. De moment no veuràs res, però espera't. Va. I veuràs com començaràs a veure, i començaràs a veure les ombres, començaràs a veure, i al final, si hi ha una mica de llum, si està fosc, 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 no hi veuràs. Però si hi ha una mica de llum, sí. És a dir, que en la pupila o la nineta dels ulls és per allà on observim el llum que necessitem. I en la mesura que hi hagi molta llum, tu tancaràs, perquè com si fessis una foto. Que quan fas una foto la nit obres molt el diafragma? Sí, jo poso un flash. Per poder agafar... Sí, home, si no, però si no tens el flash. Aleshores, si hi ha molta llum, has de tancar, perquè si no es crema la pel·lícula. Se't cremaria l'ull. En canvi, si hi ha poca llum, has d'obrir. Per què? Perquè així tinguis la quantitat suficient de llum com per estimular el teu cervell. Per tant, els moixos, si és tot fosc, no hi veuen tampoc. No hi veuen tampoc. Una altra cosa és que tinguin els bigotis. Si te'l mires de cara, un moix te'l mires de cara, veuràs que els bigotis fan més o menys la mida del cap. Per tant, el moix sap que si passa per un forat i no toca els bigotis, passa el cap. Però he de dir que quan toques els bigots d'un moix, s'empipa. Ah, sí, és clar, s'empipa. Ho tenen molt gelós. Sí, home, perquè és el seu òrgan de sensibilitat. Mm. Els miners anaven amb unes làmperes per veure si passaven un lloc, allò els hi servia de mida. Fa com de mida per dir, puc passar amb aquest forat, a veure... I això, els moixos, els ratolins, tots aquests animals. I doncs, Salvador Dalí tenia un problema, no? Ah, imagina't una cosa, si ara tu poguessis construir un maniquí igual que tu, agafaries el maniquí i diries, a veure si passa la porta, passa la porta, doncs jo també passo. El bigot és la mida del cap. El bigot són el maniquí, és un maniquí. Ah, és un maniquí, que els hi serveix com a referència, com a mida. I com és que els moixos repenyen els arbres? Molt bona pregunta, per esmolar-se les ungles. Per esmolar-se les ungles. Tu saps que els moixos tenen les ungles guardades, que quan els necessiten per alguna cosa les treuen i aleshores es garrapen. He de dir que també no només repinyen els arbres, els mobles, les cortines... Se passen tres pobles, eh? Perquè els hi serveix per poder agafar les coses. Doncs aleshores les han de tenir guardades, però vulguis que no, també les treuen i les fan servir, i per tant se'ls hi gasten. Llavors, de la mateixa manera que a casa vostra, en tant, agafeu els ganivets de la cuina i aneu a esmolar-los, ells, la manera que tenen d'esmolar-los és passar les ungles així, i aleshores l'ungla torna a punxar. I la gràcia està amb això, les amaguen i quan les necessiten els treuen, i nyaca. I per què se deu dir que quan estàs un poc moixet, un poc moix, és que estàs trist? Si els moixos no és que siguin molt tristos. No, però quan estan tranquils estan relaxats. Jo penso que la paraula, quan dius estic una mica moix, vol dir que estàs una mica allò que tant te fot blanc com negre. I quan tens un gat allò repentingat al sol, que només belluga la punta de sa cua, eh? Allò que fa una mica la punta de la cua i li van... Oh, i en tant hi va una mosca i llavors fa així, però dorm. Jo penso que és més això. No tant el fet que estiguis malalt, deprimit, etc. No, yeah. El fet que estiguis tranquil, relaxat.